La periodista Imma Juncà ha pujat avui en el centenari de l'edifici de l'Hospital a l'escenari. Ho ha fet per parlar del llibre que s'ha presentat per explicar de forma acurada aquest segle de vida de l'hospital. Un llibre que recull vivències, fets històrics i un meticulós compendi de la història de l'hospital i de retruc de la ciutat. En aquest llibre el que he pretès és recollir la història de l'Hospital de Granollers amb un primer capítol que parla dels antecedents medievals de l'hospital i de mica a mica un seguiment cronològic des que es van reunir els diners per construir aquest hospital que avui fa 100 anys, fins a dia d'avui que l'hospital està en una fase de futur de molt creixement. 100 anys cuidant de tu és un llibre històric, però que traspassa els fets objectius per endinsar-nos en les vides dels granollerins i granollerines que necessitaven d'un nou hospital. El que tenien era el dels Caputxins, on ara hi ha el carrer Vinyamata, un espai amb moltes deficiències que calia substituir. La societat de Granollers d'aquell principis de segle XX tenia molt interès en tenir un hospital que servís a la població, no? I van fer tots molts esforços, va remar tothom en la mateixa direcció per assolir-ho en uns moments en què no es podia comptar amb les administracions ni amb subvencions per poder-ho fer. La necessitat de canviar d'emplaçament les vies de tren també va propiciar la construcció del nou edifici. Tothom, rics i pobres, van fer aportacions perquè això, fa just 100 anys, fos una realitat.